minuto de rigor. Senyor Frederic Provença, a baix de la gespa. Senyor Andreu Sobies, l'entrega. Un aplaudiment, sisplau. L'acord entre les dues entitats fa possible la visita dels socis de cada una d'elles a l'altre entitat. Assisa és l'única companyia mèdica que reinverteix tots els seus beneficis en un de sol, el teu. Si busques quelcom millor... Bueno, jo crec que ha estat un partit molt igualat, potser els primers inicis del partit, doncs potser el Targa semblava que arribava o que teníem potser les idees més clares, però després la segona part, després d'aquests primers inicis de partit, després crec que el partit s'ha igualat molt i inclús ha donat una miqueta lleig no en quant a entrades, sinó en quant a poc futbol, i el Benavent a poc arribava. La segona part crec que el Benavent ha apretat molt, ens ha creat molts problemes a pilota parada, i bé, nosaltres hem tingut la sort d'aprofitar una contra, que ha hagut una falta i hem marcat el gol de la victòria. El ambiente ha sido muy bonito y el partido ha sido pues luchado y los dos equipos hay que facilitarles. Luego hay que dar enhorabuena al Targa porque ha ganado el partido y nosotros pues hemos dado todo lo que hemos podido en este momento y al final tío, se deciden los detalles. Suerte que los detalles siempre son en contra nuestra, ¿no? A lo largo de esta temporada y bueno, a ver si los detalles cambian.